Les juntes de les presons de Lledoners, Batràs i Puig de les Basses han tornat a proposar avui el tercer grau per als nou líders independentistes condemnats pel procés. Ja ho van fer fa 6 mesos, el juliol, però el Suprem, com recordaran, els va retirar aquesta condició al desembre, just abans de Nadal, després d'un recurs de la Fiscalia. Roger Rovira, com argumenten aquesta decisió? Doncs el fet que hagin passat 6 mesos des d'aquesta primera proposta de classificació en tercer grau és un dels arguments plantejats per les juntes de tractament avui. El fet que ha passat més temps per poder fer un seguiment sobre l'evolució dels líders independentistes. Un altre argument és el fet que han assolit la majoria d'ells d'aquí poques setmanes una quarta part de la condemna i alguns ja han assolit aquest llindar. El Tribunal Suprem va revocar el tercer grau abans de Nadal l'any passat, argumentant, entre altres coses, que era una decisió prematura, tot i que no fixava quin era el llindar temporal perquè poguessin assolir aquest règim de vida dins de les presons. Amb la proposta d'avui, a diferència de la de fa 6 mesos, no hi ha hagut unanimitat per part de totes les juntes que voten i que fan aquesta proposta. Sí que n'hi ha hagut en el cas de Sánchez, Cuixart i Dolors Bassa, que està a Puig de les Basses, i no, en canvi, pel que fa a Carme Forcadell, que està a la presó de Batràs, i a la resta de presos que estan a Lledoners. Aquests han tingut vots majoritaris, però també algun vot en contra. Bon dia. Són alguns dels presos del procés sortint de la presó i tornant a dormir 4 nits a la setmana. Ho van poder fer amb el tercer grau. Al desembre, i després dels recursos de la Fiscalia, el Suprem el va tombar. El tribunal va considerar prematur aquest tercer grau concedit al juliol. I ara, les 3 presons on estan tancats els líders independentistes creuen que es donen les condicions per tornar a proposar una evolució de grau. Ja han complert mig any més de pena, que han disposat de més temps d'observació per confirmar la conveniència del tercer grau i que tots han complert o compliran la quarta part de la pena en els propers dies. A diferència de l'últim cop, avui les presons no han proposat el tercer grau per unanimitat en tots els casos. Perquè sigui efectiu, cal el vistiplau dels tècnics del Departament de Justícia, que també tenen sobre la taula aquest contundent escrit del Suprem. Aquí els acusa de disfressar un tractament penitenciari privilegiat amb una relectura de la sentència del procés i els adverteix que això ja no s'hauria de repetir. Cap convicció personal de cap conseller, ni tampoc de cap president, no pot modificar cap sentència. Si fos possible, ja seria en el carrer. Si el tercer grau s'acaba confirmant, la Fiscalia hi pot recórrer i la justícia el pot suspendre. Es podria repetir la situació de l'estiu. Els presos de Lledoners només van sortir de la presó amb el tercer grau 11 dies. Treballem per l'amnistia, perquè això és per tots els presos polítics, però també pels exiliats, per tota la gent que està sent represaliada davant d'un estat que es comporta com es comporta, davant d'un estat que vulnera sistemàticament els drets fonamentals i també els drets penitenciaris d'en Jordi Cuixart i la resta de presos polítics, que tombarà segur aquest tercer grau. A nosaltres només ens val aquesta lluita per l'autodeterminació i per l'amnistia.